mica d'enguany és que estem en un moment en què ja no és suficient demanar menys retallades, menys corrupció, menys desnonaments, sinó que s'ha de plantejar obertament que cal canviar de sistema. Totes aquestes desgràcies passen perquè vivim en un model capitalista. De fet, ja als anys 80, durant la transició, es van aconseguir moltíssimes millores socials i laborals, però el fet de no qüestionar obertament el sistema econòmic i de no acabar de donar la puntilla al sistema polític ha fet que totes aquestes coses es vagin perdent. Per tant, fins que no canviem de model econòmic, tot això que demanem no està condemnat a durar poc.